La Fallera Calavera estrena les expansions en la versió Deluxe. La Fallera Calavera 2, 3 i 4, totes en esta caixa. Algunes cartes com la taronja putrefacta, la dansa de la magrana o l'arròs bomba tenen nous efectes, mentre altres com el butoni o el peatge canvien fins i tot de tipus de carta. Però agafat que han millorat el tauler i ara algunes cartes extraordinàries passen a formar part de la baralla. I avui a l'Etno es juga per primera vegada. Anem a veure com es va. Ho tens tot. Tot. Tenim ja la reserva de la preventa de Deluxe i les altres versions les tenim totes, són fidels. Teniu la prevenda ja feta? Sí, el 31 d'octubre. Tots els materials de l'embalatge del joc són 100% compostables i una de les novetats que més m'ha cridat l'atenció és que han inclòs un gran fullet amb la resolució de pràcticament tots els dubtes que et puguin sorgir jugant al joc. Pues ja ho heu vist, les expansions de la Fallera Calavera Deluxe siguin a la venda el 31 d'octubre. Els qui l'hagin reservada s'enduran la carta extraordinària, l'Albufera protegida, mentre que qui participa al Verkami Solidari s'endurà la Fallera Calavera Solidària. Doneu-li una ullada.